El grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, Olot, creu que mentre no arribi la variant cal gestionar urgentment la gran intensitat de trànsit que passa per l'Avinguda Sant Jordi i els carrers de l'entorn. Pel republicà suposa un problema greu de seguretat, però també de salut pels olotins que hi viuen, i per això demanen que es torni a posar sobre la taula la proposta de la plataforma No és un vial, és un carrer, de restringir durant unes hores la circulació de vehicles pesats en aquest punt, que va ser rebutjada per l'equip de govern. I per tant cal que l'equip de govern, que té la capacitat de poder seure en una taula els veïns i seure's ells en una altra taula, també amb tota la gent dedicada al transport, la logística, la indústria, puguin trobar una solució de vialitat per aquest pas de la ciutat. 2+2+2 de vialitat a cada costat de direcció. Nosaltres creiem que això és molt desproporcionat pel trànsit que volem que passi per aquesta variant. El que demanem és que es tingui en compte de fer una variant al màxim de ràpid possible, però també al màxim de respectuosa, amb les necessitats de la comarca, però també al màxim de respectuosa, tinguin en compte que circula per dins un parc natural i, per tant, doncs, això té, evidentment, unes necessitats de dimensionament. Segons Esquerra, la complicitat amb els veïns és clau per resoldre el problema de mobilitat d'aquest punt de la ciutat abans no es construeixi la variant.